L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha recordat als empresaris catalans la importància del seu paper com a agents de creació d'ocupació. Ho ha fet en l'acte d'entrega de les medalles d'honor Premis Carles Ferrer Salat, que distingeix iniciatives i lideratge empresarial. Nosaltres som una ciutat d'èxit, jo crec d'un gran èxit, però tenim 108.000 aturats. L'única manera de lluitar contra la pobresa és primer que una administració pública sigui solvent. Això és bàsic. La segona cosa és que siguem capaços de fer una altra cosa, crear ocupació. Això només es pot fer a través del món empresarial. També hi han assistit el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, i la presidenta del govern espanyol en funcions, Soraya Sáenz de Santamaría, amb dos discursos amb perspectives de recuperació econòmica. L'evolució de les exportacions catalanes ha estat extraordinària. I per tercer any consecutiu estem en màxims anuals i el volum de les exportacions ha crescut en més d'un 15% des de l'inici d'aquesta crisi econòmica. I per tercer any consecutiu exportem més al món que no pas al nostre mercat intern de proximitat. És l'expressió de que som una economia oberta al món. España está recuperando la confianza y demostrando su solvencia. El déficit público está en línea con los objetivos europeos. La deuda soberana tiene una rentabilidad más razonable y el sistema financiero español ya no está en el punto de mira de los mercados. El president de Bodegas Torres, Miguel Torres, ha estat reconegut amb la medalla d'honor a la trajectòria professional. La viuda de Jordi Comas, qui va ser vicepresident de Foment del Treball, ha recollit la medalla d'honor 2013 i, finalment, el president executiu de Telefònica, César Alierta, ha estat distingit amb la medalla d'honor a l'empresari de l'any.